Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Avui vinc a parlar-vos d'un llibre molt especial que em regalaren a final de l'any passat, de 2017, que es diu El Cuaderno de Nippur. Si teniu amics que saben que vos agraden els llibres i a banda teniu la sort de tindre amics llibres, tindreu la combinació ideal. La meva amiga Sílvia, que treballa a la Casa del Llibre, l'any passat, per al meu aniversari, em va recomanar un llibre que jo desconeixia. Es diu El Cuaderno de Nippur. Me'l va regalar un, perquè el llibre és molt bo, però a banda perquè ella em coneix i sabia que m'agradaria. Aquest llibre és de les especials mans de Maria Vázquez, que era argentina, i a la qual van diagnosticar un càncer. Ella era mare i va decidir que, abans de morir, ella volia fer un quadern molt especial per al seu fill Nippur. A banda de ser un llibre, és una xica que va decidir que el seu fill es diria Nippur també per un personatge d'un altre llibre. No ho explique massa, perquè és interessant que ho llegiu així dins perquè tot és molt bonic. Ja se sap que la mare ha mort i que ha deixat aquest llibre per al fill, però, tot i que al principi pareix que no serem capaços d'oblidar el tema, s'oblida de seguida des de la primera pàgina perquè és un llibre que, curiosament, tot i nàixer de l'origen d'eixa mort prevista, és un llibre ple de vida. I sembla un tòpic, però és cert, perquè és una mare explicant-li al seu fill com és ella, com és el seu pare, com és la seva família, perquè conega tot el que no li podrà explicar més abans quan ell siga més gran. A banda de contingut, com a llibre és molt bonic, Maria era il·lustradora i l'ha anat emplenant de dibuixos, de sobrets, té un munt de detallets, té sorpreses dins, té cosetes dins... És més com un àlbum de scrapbook, té fotografies familiars, i està fet amb un estil que és més com un diari personal, està ple de dibuixos, canvis de tipografia... És molt molt bonic, és molt entretingut, no hi ha dues pàgines iguals, i es llegeix molt seguit perquè... No perquè siga ràpid o perquè hi hagi pàgines amb poc de text, sinó perquè és que atrapa molt. És molt entranyable, ens deixa conèixer la família, ens deixa introduir-nos en aquesta família i la veritat és que és un record preciós per al fill. Es va veient molt la personalitat d'ella i li la deixa entreveure al fill al mateix temps que intenta ensenyar-lo que ell, quan siga gran, tinga la seva personalitat pròpia, els seus gustos propis. Li explica també com és ell ara, perquè després en el futur ell veja com ha canviat o no. I... Tot i que ja sabia, perquè ho havia llegit fora i perquè m'ho havia dit Sílvia, la meva amiga que me l'ha regalat, que la xica era argentina, es veu per la tria del vocabulari i jo personalment l'he estat llegint amb una veu femenina argentina en el meu cap tot el temps, perquè l'estava llegint però era com tindre l'audiollibre en el cap. Jo soc mare i la veritat és que m'ha paregut una idea molt bonica i penso que, per exemple, no cal estar malalt o que ho hagi de morir, és... Ha sigut inspiradora en el sentit de seria bonic deixar un diari als nostres fills, tant si sou escriptors com no, com si us agrada l'escriptura com no, però deixar cosetes de com són ara o de com és la família ara perquè ho puga llegir de més major. És com un regal a la llarga i la veritat és que m'agrada la idea de poder escriure, per exemple, un diari a la meva filla explicant-li com és la família o com és ella ara o determinades coses que fa perquè ho tinga en el futur. El punt afegit és que ella és il·lustradora i sap fer dibuixos molt bonics i sap fer canvis de tipografia i sap fer-ho tot molt personalitzat, però la veritat és que per als que no són tan hàbils en els dibuixos també està bé perquè es poden enganxar coses, podem apegar fotos, podem dibuixar altres coses no tan sofisticades, però la veritat és que és una idea molt interessant, és molt bonic, és molt entranyable. A banda, va repetint al llarg del text frases molt seues. Per exemple, quan les persones tenen parella, s'agafen com un llenguatge intern, tenen unes bromes personals per a ells o tenen unes coses que només ells saben que són i al llarg del text es van repetint unes frases que tenen entre la mare i el fill i després les fas teues perquè és com que et deixa entrar en aquesta família, et deixa entrar en la seva relació i jo ara personalment algunes d'aquestes frases quan les he escoltat a algú automàticament he pensat en ells. És un llibre molt molt bonic, oblideu-vos del tema de la malaltia i de la mort i de tot això perquè és el llibre que més vida m'ha transmès tot l'any passat, m'agrada moltíssim, el recomano a tot el món, és un llibre molt original, molt diferent i que jo no coneixia, de manera que també vos recomano que vos deixeu recomanar pels vostres llibrers, no aneu sempre als llibres que estan al top de les vendes, no aneu a... Si podeu anar sovint a una llibreria, de manera que al final vos coneguen un poc els gustos o que sàpien
és molt interessant, o si teniu una persona que ja sap de llibres, que vos recomanen. Deixeu-vos sorprendre. A mi este llibre m'ha agradat i m'ha sorprès, perquè a banda que no el coneixia, ha sigut un llibre molt diferent a qualsevol altre llibre que jo hagi llegit. I m'ha encantat. De manera que, si teniu l'oportunitat, per favor, compreu el quadern de Nippur. I unes gràcies molt especials a Sílvia, la meva amiga llibrera, que m'ha regalat aquest llibre tan especial. Si algú ja el coneixia, no el coneixia, si el teniu, no el teniu, si l'heu vist i esteu en dubte de comprar-lo, deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.